Molt bé, me sembla molt bé, perquè així abans ho tenim tot més net i tot. Jo mateixa som d'esmorzar i voldria que la platja estigués aclarida i estigués bé. No, jo crec que més o menys està a poques diferències, amb el que veig. Hi ha coses que estan més bé, com tot, i coses que no. Amb això fallem un poc, la ciutat neta no. La ciutat neta no hi està, pues jo no hi està. Em sembla fantàstic, em sembla que aquí la ciutat de Biosfera és conservar tot el bo que tenim de silla. Naturalesa i poder estar una cosa que pot ser una escena. Ens hem estancat un poquet, però és una cosa bo que... Sí, una sala així allà flamenca. Ho veig bastant bé de que estigui encara... No ho sabia jo. Que hi hagi el que és la reserva de biosfera i també que hi hagi un poc de construcció per anar innovant el que... Però sempre mantinguent també el client primer de tot. Muy bien, porque ahí tenemos todos una pequeña participación. Es porque la biosfera significa que hay una reserva, que todos salimos favorecidos de esa reserva. Todos ciudadanos, claro. Se sigue manteniendo, pero llega que con el tiempo se aparta, se deja a un lado, pero aún se sigue manteniendo bastante. Sobre todo en energía renovable, que aquí hay mucha falta de energía renovable. No, per mi és una gran cosa, és una meravella, no? És viure en un paradís i que un plaer per la gent que ho pot disfrutar. Jo crec que s'està espatllant molt. S'estan fent coses, com per exemple la tirada de residus que es plantejava al port i altres coses, per exemple les rotondes que es volen fer. Trobo que és espatllar una mica l'esperit menorquí, però... És un valor afegit a Menorca i en el seu territori. I pens que aquest valor afegit hi ha que treure-li el seu rendiment. No? Sempre els menorquins hem pensat que Menorca és un diamant en brut, però també sempre hem vist que és un diamant en brut que no l'hem sabut ni polir ni comercialitzador. Tenim que saber que si Menorca és reserva de biosfera i hi ha un turisme que li agrada aquest tipus de turisme, pues han d'oferir serveis i una oferta complementària adequada en aquest turisme. Jo avui per avui me sembla que a Menorca falta molt de serveis i una oferta complementària atractiva perquè vengui gent sapiguent que Menorca és reserva de biosfera. No? Potser s'han fet passes cap enrere, però clar, és difícil, no? També compaginar aquí actuacions equilibrades, no? I més quan Menorca està en una situació que també, així com està, no pot estar, té que fer accions, però, home, hi ha controvèrsies amb tot el tema de residus, amb el tema de les rotondes. Se cuida mucho el entorno y por edificación, y aquí lo que se busca es un equilibrio entre lo rústico y lo urbano, y creo que se está consiguiendo, o se ha conseguido. En el tema de edificación creo que sí, ¿no? Mantener el suelo rústico y no dejar que se edifique, sí, pero yo creo que si va más allá de lo que no se ve, que es la contaminación del CO2, pues es algo que no se ve, ¿no? Y parece que no esté, y si investigas un poco, pues te das cuenta que Menorca es de las islas que más contamina. Las energías renovables al día de hoy está muy retrasado. Podemos ver que hay un poco de molinos eólicos. La gente cree que el impacto visual es muy grande, pero realmente se evita que se contamine con energías nuclear como la que produce Mallorca, que contamina muchísimo. La construcción, yo creo que está bien mejorar, pero hay que mejorar pues con un poco de filosofía, ¿no? Ver un poco que es Menorca y qué costumbres tienen y cómo ha ido creciendo y construir a base de esto. No sé, creo que se debería mejorar mucho el tema de energías renovables, el tema de los molinos, el tema de energía solar, el tema de depuradoras. Creo que hay muy pocas depuradoras en Menorca y sin querer o queriendo se filtra mucha contaminación al agua y simplemente si se hiciera un análisis de las aguas de Menorca el índice de contaminación sería muy alto. Creo que hay que tener un poco de conciencia.
experiencia, ¿no? Y tener un poco de balance, ver qué nos interesa más, si producir mucho CO2 o crear un impacto visual que tampoco es tan grande. Hombre, realment es veu que hi ha molta diferència entre aquesta illa i les altres dues. M'agrada molt que sigui reserva de la biosfera perquè, bueno, es veu que està molt menys contaminada i molt menys edificada i sempre pues, podem gaudir de coses que, per exemple, a altres bandes no pots gaudir, com naturalesa i aquestes coses. Però també es veu que a vegades pues, també ens venen coses que tampoc no hi ha. Com, per exemple, moltes de les energies renovables pues, que només tenim tres molins i les altres pues, no inverteixen en energies renovables ni en coses que diuen que invertirien quan van dir que seria reserva de la biosfera. Bueno, jo crec que s'han donat algunes passes enrere, perquè amb els temes pues, de no fer tant de pisos o tantes cases i aquestes coses, pues, sí que es veu que bueno, hi ha molt de sol rústic i aquestes coses, però, per exemple, en temes de carreteres i de rotondes i d'aquestes coses, però crec que sí que s'han anat un poc enrere, que se té en compte quan ens interessa el govern, quan el govern no li interessa, pues, no se té en compte la reserva. Sentit que la naturalesa que tenim i de tots els paisatges que hi pot haver que hi ha a Menorca s'han de cuidar i s'han de poder protegir per poder seguir explotant Menorca des d'un punt de vista ecològic i sense danyar pues, ni el que és la costa i poder seguir potenciant aquesta illa des d'un punt de vista que sempre ens ha agradat potenciar. A dia d'avui, així com està tot el sistema urbanístic i de més, s'han fet passes en van i qualcuna enrere. Jo crec que és una decisió que ha beneficiat molt Menorca, perquè bueno, m'ha ajudat a conèixer-la, però un entorn pues, diferent del que poden ser les de les illes, perquè pues, ho han fet com a més natural, i això jo crec que és una cosa molt positiva. Crec que ha protegit molt més de teories naturals que hi ha antes i que prohibien que hi hagués més edificació. Jo crec que han donat una passa enrere. Jo crec que això s'ha de protegir.